És el segon any que l'agrupament Escolta i Guia Nostra Dona d'Altura d'Olot organitza la Revetlla Popular de Sant Joan, una festa que aquesta entitat olotina va recuperar després de molts anys sense fer-se. La festa de Sant Joan que organitzem des del CAU va encarada cap a crear més activitats que puguin anar lligades tant a l'agrupament com al bar, ja que se'ns va demanar, tant des de l'associació de veïns com des de les famílies del propi agrupament, que participéssim més activament i que féssim més activitats de cares a un públic més obert i més general. La celebració de la nit més llarga de l'any s'iniciarà a les 5 de la tarda del dia 23 de juny, amb taller de fanalets a la plaça del Carme, seguit de la cerca vila amb la flama del Canigó i berenar a la plaça Clarà, organitzat conjuntament amb Òmnium Garrotxa. A partir d'aquí, la festa es traslladarà al casal de Sant Miquel, on hi haurà servei de bar fins a les 2 de la matinada. Després, cap a les 8:15, a fora del casal del barri de Sant Miquel, començarà un espectacle del grup infantil que es diu Fefe i Companyia i podrà estar obert a tot el públic. I a les 9:30, també més o menys, començarà el sopar popular que estarà a càrrec dels càterings de la Tieta Rosa. A les 11 actuarà el grup de música Pla B, que és pop català, que la cantant és integrant del CAU, i a les 12 tocarà Resiliència, que és un grup de rap. Hi ha temps fins al 17 de juny per reservar els tiquets del sopar, enviant un missatge a escoltes.santjoan@gmail.com o bé al 638849544, i es preveu que durant el mateix dia es puguin comprar un nombre limitat de tiquets al mateix casal de Sant Miquel fins a les 7 de la tarda. Els tiquets es pagaran al mateix dia del sopar. La Revetlla Popular de Sant Joan del Cau Olotí s'acull als pressupostos participatius de joventut.